Ja estem arribant al final d'aquesta profitosa i llarga jornada. Tornem a donar les gràcies a tots i a totes. A l'Espai Jove La Fontana, a tot l'equip tècnic, que són també allà al darrere, que ha possibilitat la jornada, a tots i totes les treballadores i persones voluntàries i voluntàries amb majúscules pel vostre esforç i la vostra dedicació, facilitant cadascun dels moments que hem gaudit, moderant espais i fent relatòria. Moltíssimes gràcies al senyor Tonucci, la senyora González, al senyor Essomba. Moltíssimes gràcies també als alumnes que han treballat tant i compartit el seu anàlisi, també el seu professorat, les famílies, les escoles. Gràcies a entitats, a serveis i col·lectius que han participat del tast d'experiències, als i les ponents, als i les moderadores dels tallers de la tarda. I de tot cor, moltíssimes gràcies a totes les persones que heu fet possible aquest moment de compartir, d'aprendre, de somiar, d'entusiasmar-nos i de crear xarxa. I ara, com diu el Carles, és el moment de veure com us ha escoltat l'alcaldessa i és per això és un plaer tenir-la aquí amb nosaltres, que li demanem que faci la clausura d'aquest acte. Senyora Colau. Molt agraïda als organitzadors i a les organitzadores i a tots els que heu participat al llarg de tota la jornada i especialment agraïda al Francesco i al Carles per haver acceptat avui estar aquí i pel diàleg que han mantingut, que efectivament no només ha estat suggerent, ens han donat encara més arguments dels que teníem per estar encara més convençudes del que ja estàvem, sinó que a més ens han fet riure, que és una cosa que s'agraeix moltíssim. I dic també especialment agraïda pel diàleg, perquè ho comentàvem just abans d'entrar, li comentava al Carles, que una de les tragèdies de com està concebuda avui en dia la política institucional és que sabeu que la institució està encara avui, esperem que la transformarem a poc a poc entre tots i totes, però està organitzada de forma molt jeràrquica, amb uns rols molt fixats i molt rígids, i a un alcalde o una alcaldessa en una ciutat gran com Barcelona se li demana una mica que estigui tot arreu i que vagi una mica a totes les jornades i els milers d'actes que es fan en una ciutat tan viva, que això ens agrada molt, que sigui una ciutat tan viva i que es fan tantes i tantes coses interessants, però que això fa, per exemple, que per algú com jo, que no vinc de la política ni de partits ni de les institucions, que la meva primera experiència de presentar-nos a unes eleccions directament m'ha fet alcaldessa d'una ciutat tan important com Barcelona. Evidentment he fet un grandíssim aprenentatge en molts àmbits, i una de les coses que m'he trobat, que no ha estat exactament un aprenentatge, és que l'agenda s'omple sola i que és una batalla l'intentar controlar-la i que el fet que s'ompli sola fa que molt sovint et trobis anant a molts actes i a moltes jornades que són molt interessants, però que tu, el que s'espera de tu només és que parlis a la inauguració o a la cloenda, cosa que és tràgic, perquè en realitat crec que en general la política i a les institucions necessitaríem com a societat, i aquí ja parlo com a ciutadana, ens aniria molt bé que qui tingui els màxims encàrrecs i les màximes responsabilitats de govern escoltessin molt més que parlessin. Crec que això seria molt bo. A mi m'aniria molt bé, sincerament. I per això vaig demanar en aquesta jornada com a mínim poder assistir. Si no podia assistir a tota la jornada, com a mínim poder assistir al diàleg, perquè si no acabes amb un complex de superficialitat on vas als llocs a fer breus intervencions i no escoltes i no aprens, que en realitat ho necessites moltíssim, sobretot amb les grandíssimes responsabilitats que té avui en dia qui està en un lloc de govern d'una ciutat com la ciutat de Barcelona. Així que per això dic que molt agraïda tant personalment com a alcaldessa d'haver pogut estar en el diàleg i no només en la cloenda. Em deien, no m'ho prendré com un examen les interpel·lacions que se m'han fet, en tot cas com una rendició de comptes, que això a un responsable públic sempre se li ha de demanar, però a més suposo que estem tots per la innovació pedagògica i per superar els exàmens, però sí que heu fet una interpel·lació molt directa de que tenim aquí a l'alcaldessa a veure si la convencem. A mi em passa una mica com el Carles, que venia ja una mica convençuda, sincerament, així que en tot cas ens heu donat ànims, que això també està molt bé i s'agraeix moltíssim. I dic que em teniu convençuda com a mare actual i com a mare en potència per segon cop, perquè una de les experiències que suposo que hem fet tots i totes les que hem estat mares i pares en aquesta gran ciutat és que un cop tens un fill o una filla, la ciutat canvia radicalment. I aquella ciutat que pensaves que coneixies molt bé, de cop és una desconeguda que està plena d'obstacles i de diversitats, per dir-ho amb un eufemisme, que desconeixies fins que tens una criatura. Així que, com a mare, diguem-ne, estic sensibilitzada amb aquesta experiència de la ciutat.
I evidentment també com a alcaldessa venia ja convençuda i surto encara més animada perquè estem, no només jo, sinó des del govern municipal actual, estem absolutament convençuts que recuperar la ciutat pels infants, com es deia, és també, i fins i tot sobretot, recuperar la ciutat per tothom. No? Que efectivament, com deia Francesco, no només hem d'escoltar els infants, sinó que els necessitem per millorar-nos a nosaltres mateixos i a la nostra ciutat. I quan parlem d'adaptar la ciutat als infants, o sovint, o potser fins ara, ens hem centrat més aviat en cobrir mancances, fer coses necessàries que manquen, com fer més i millors parcs infantils o disposar de més equipaments educatius o equipaments esportius i culturals especialment adreçats als infants i als joves, els camins escolars que ara es deia que han d'evolucionar cap als barris escolars, molt a favor també d'aquesta idea. Però en realitat crec que tots els que estem aquí estem convençuts que hem d'anar molt més enllà d'aquesta idea, de que cal tenir equipaments per les necessitats dels infants i en general de la nostra ciutat. I que efectivament hem d'incorporar el punt de vista de la infància al conjunt de les polítiques de la ciutat, no només perquè responguin als nostres nens i nenes, sinó perquè siguin millors en general i per tothom. Podríem posar moltíssims exemples en tots els àmbits, segurament. Ha sortit aquí molt el tema de mobilitat, crec que és significatiu i simptomàtic. Podríem posar un altre exemple del que jo soc responsable directe, que és seguretat. Seguretat, quan tu assumeixes, en aquest cas, la responsabilitat directa de seguretat, doncs tothom pensa que ets bàsicament responsable de la Guàrdia Urbana, de la Guàrdia Urbana, que són 3.000 agents, que no és poc a la ciutat de Barcelona. I tothom pensa, quan parles de seguretat, pensa en control, en vigilància, en càmeres al carrer, si posem més càmeres o menys càmeres, en restricció de moviments, en perills potencials. I molt sovint aquest plantejament de la seguretat porta a que immediatament es configuri un relat on sembla que hem de triar entre una alternativa que és seguretat o llibertat, com si haguéssim de triar, com si no fossin realment compatibles. Si en canvi al tema de la seguretat li posem la mirada de la infància, la cosa canvia radicalment. I en realitat, seguretat amb una mirada des de la infància és llibertat i és impossible que hi hagi seguretat si no hi ha llibertat. Perquè, com ja s'ha explicat molt bé, per un infant una ciutat segura és una ciutat on pot anar pel carrer tranquil·lament, on els seus pares i mares no pateixen perquè jugui al carrer i perquè faci el que vulgui a l'espai públic i perquè se'l faci seu i se'l senti seu i se'n senti protagonista. I ho deia molt bé el Francesco, que sabem que un carrer és perillós precisament perquè no hi ha nens i nenes. Aleshores podríem canviar el nostre concepte de seguretat a la ciutat i posar-nos aquest lema. Els canvis de paradigma no es fan en 2 dies. És una cosa que haurem d'anar repetint i treballant, però aquí, quants més siguem, i aquí sí que apel·lo com a alcaldessa a la corresponsabilitat, perquè efectivament hi ha una interpel·lació molt directa als que tenim responsabilitats de govern directament, cosa que ha de ser així, i no les defugim en absolut, i per tant acceptem molt bé la crítica i l'exigència ciutadana, que és segurament una de les nostres principals aliances també per tirar endavant unes bones polítiques i unes polítiques valentes que aquesta ciutat necessita en aquestes matèries que estem parlant, però necessitem també la corresponsabilitat en aquesta valentia i en aquesta imaginació i en aquesta defensa d'aquestes polítiques amb mirades dels infants. Així que, depèn de quina mirada adoptem, desenvoluparem una política o una altra, o bé tindrem una ciutat fortificada, o bé tindrem una ciutat on la ciutadania ha après a cuidar-se i a cuidar, a responsabilitzar-se l'un dels altres. Per mi aquest seria, si hagués de resumir molt, que és difícil resumir, però crec que seria el somni al qual hem d'aspirar, no un somni impossible, sinó el que hem de desitjar per la ciutat de Barcelona és una ciutat on no per un miracle, sinó per un aprenentatge col·lectiu, cadascú des del seu lloc, doncs entre tots i totes, com a ciutadans i ciutadanes, aprenem a cuidar-nos entre nosaltres i els altres. Crec que això és un objectiu al que hem d'aspirar. I, com deia, això ho podríem portar a molts altres temes. Ha sortit el tema de la mobilitat. Sabeu que des del govern, ja que també se'ns interpel·lava directament,
Doncs som ambiciosos, tenim molt clar que aquest és un tema clau de la ciutat de Barcelona, que tenim uns índexs de sinistralitat d'accidents que no són acceptables i als quals no ens hi resignem. També tenim uns índexs de contaminació que són inacceptables directament perquè amenacen la nostra salut, especialment la dels nostres infants, la de la nostra gent gran, però en general amenacen la bona vida saludable de tots nosaltres, no? I per tant això passa per reduir el vehicle privat a motor, bàsicament, que està absolutament sobrerepresentat a la ciutat. És a dir, que no es tracta de confrontar uns amb els altres, és que estem parlant de que la immensa majoria dels desplaçaments a la nostra ciutat es fan a peu, no? I a més també en transport públic i en bicicleta, però en canvi és el cotxe el que ocupa el 60% de l'espai públic, no? A part del tema de la contaminació. Per tant, és un tema també de justícia especial. No? Ara mateix tenim una situació d'injustícia, de sobrerepresentació. I per tant, hem de demanar, no, entre tots l'ús racional d'aquest cotxe. És veritat que la que et planteges fer algun d'aquests canvis, no? I planteges projectes de recuperació dels carrers com les superilles, que estan ara en projecte en fase pilot, però que pensem seguir tirant endavant, o que planteges el tramvia per la Diagonal, no? O planteges triplicar els carrils bici de la ciutat, com hem fet, entre moltes altres mesures, doncs a nosaltres també ens diuen utòpics, bonistes, romàntics, antidemocràtics, també ens ho han dit, però ho tenim molt clar que aquest és el camí per fer de Barcelona una ciutat més humana, més saludable i més amable, que és el que volem, no? Per anar acabant ja i no allargar-me, recordar que el 2017 farà 10 anys que Barcelona va rebre el reconeixement de la UNICEF com a ciutat amiga de la infància i que concretament tenia molt a veure, no, amb algunes accions molt específiques, com és comptar amb un pla d'infància, amb un programa de participació infantil, amb una audiència pública de nois i noies, que avui també es fa a nivell de districtes, es fa també de forma sectorial per temes de la ciutat. No? Fa poc vam fer aquest any una audiència pública al Consell de Cent amb temes de medi ambient, també amb temes de seguretat, no? I va ser molt, molt interessant, però hem d'anar molt més enllà del que tenim ara. Vull dir que no podem estar contents amb aquesta qualificació de ciutat amiga de la infància de fa 10 anys, sinó que cal actualitzar aquest compromís amb moltíssima més ambició, no? que el que hem aconseguit fins ara. M'ha interessat molt aquesta idea de fer uns consells d'infants perquè els necessitem i no per generositat o per tenir una bona idea de nosaltres mateixos. No? Em quedo molt amb aquesta idea que em sembla molt suggerent. I hi ha una cita de Nelson Mandela que diu que no hi ha una revelació més intensa de l'ànima d'una societat, podríem parlar de l'ànima de la ciutat també, que la manera com aquesta tracta els infants. Això és veritat, i és veritat també que en les intervencions que hem fet, no, jo ara o abans, també hi ha aquesta cosa de parlar dels infants com un dels col·lectius més vulnerables de la ciutat. En realitat, en part, això és així també per lo poc que es compta amb ells, no? per decidir i, per tant, pel poc protagonisme que se'ls reconeix, són vulnerables, però al mateix temps hem de pensar que efectivament els necessitem i els necessitem ara més que mai, perquè també nens i nenes, no ho hem d'oblidar, no només són o poden ser un col·lectiu vulnerable, sinó que també és segurament dels col·lectius, per no dir el col·lectiu de la ciutat, més valent, més saludable i més imaginatiu que tenim. I ara això mateix a Barcelona ho necessitem més que mai. Barcelona sempre ha estat una ciutat bastant valenta, bastant imaginativa, bastant pionera, no? Però ara mateix estem en un moment d'apertura que en part genera moltes incerteses, no només a casa nostra, sinó arreu d'Europa. O sigui, es plantegen molt la crisi de la democràcia, del sistema representatiu, de com fer participació real i no només formal, com acabar amb la corrupció, és a dir, com millorar el sistema perquè el sistema fa fallida, no? I en aquests plantejaments de fons de com millorar i actualitzar la democràcia, com tornar la confiança en les institucions, que n'han perdut molta, doncs en aquest plantejament necessitem ser més imaginatius i més valents que mai, no? I pensar que no hi ha impossibles. I per tant, jo crec que quedant-nos amb aquesta idea de la necessitat, necessitem més que mai els nostres infants per no tenir por senzillament i per atrevir-nos a pensar una ciutat que efectivament pot ser saludable, humana, rica, diversa, no? I de la que estar orgullosos i orgulloses.
Acabo també, com s'ha dit, amb una anècdota personal. Jo acabo també amb una anècdota personal que no l'havia racionalitzat fins ara, que ja estic prop dels 5 mesos d'embaràs, però fins ara no ho havia racionalitzat, però cada cop em passa que hi ha més gent que s'atreveix a dir-me, m'agafa una mica de confiança, de dir, ostres, alcaldessa de la ciutat de Barcelona i t'has quedat embarassada, que valenta, no? I jo dic, ostres, doncs no m'ho he plantejat en cap moment, i al contrari, he tingut molt clar que si havia fet una decisió sàvia i saludable al llarg del darrer any és quedar-me embarassada. Que de fet la política institucional, com us deia abans, tal com està configurada fins ara, està molt poc pensada per ser conciliable amb la vida, i jo humilment tinc l'aspiració que això entre tots i totes ho puguem canviar. Així que estic molt convençuda de que quedar-me embarassada no només no ha de ser un problema per ser una bona alcaldessa, sinó que al contrari, segurament és la condició de possibilitat perquè em pugui mantenir en aquest càrrec i fer-ho el millor possible, humilment, dins de les nostres imperfeccions i límits que tenim. Així que moltes gràcies, seguim treballant per aquesta ciutat que volem i que somiem, comptant amb els nostres infants i anant més enllà, sempre més enllà, perquè efectivament es pot anar molt més enllà. Moltes gràcies. Gràcies també a l'alcaldessa de Barcelona i enhorabona pel seu embaràs. I ja només a tots dir-vos dues coses, que ens interessa la vostra opinió, per tant podeu deixar als organitzadors que trobareu a la porta el full d'avaluació. I segona cosa, desitjos que tots els somnis compartits avui i aquí es facin realitat. Bon vespre.